Hola. Bé, us preguntareu a on soc. Doncs ara mateix estic a Passat Logroño, direcció Bilbao. Bilbao és on serà la primera parada d'aquest petit viatge. Llavors, ara mateix són 3:15 i anem cap a Bilbao. Ara mateix porto unes 6 hores conduint i em falta 1 hora i mitja per arribar a Bilbao. Per sort, el temps ara aquí és bastant bo, ja que per tot on he passat o estava núvol o fins i tot a algun lloc m'ha plogut. Llavors anem tirant cap a Bilbao, que és això, queda 1 hora i mitja, i anem directe a l'hotel. A veure si tenim temps d'anar a visitar la ciutat ara, ja que, bueno, fos més tard, per culpa del canvi d'hora. Hòstia, no, un altre cop aquell camió no. Aquell camió me l'he trobat fa molt, tio, que va superlent i ocupa mitja carretera. Buah, quantes vinyes, tu. Per cert, com segurament ja haureu vist, he canviat una mica la posició de la càmera i la forma de gravar un vídeo. Ara tinc un micro a dins del casc, llavors se me sentirà superbé. Bueno, tot i que ara fa molt de vent, però això, no? Vull provar de fer uns vídeos diferents, també més dinàmics. De fet, no he vist res del viatge, simplement he spawnejat aquí. Uolo, tu! Per tant, això, no? És provar una mica aquests tipus de vídeos i a veure si són més fàcils per mi per gravar i tant per editar, i també millors per veure. Joder, veia cases que hi ha aquí. També aquest canvi de la manera de gravar va ser per culpa del que em va passar en el viatge dels Balcans, que se'm va trencar la GoPro, que portava sempre aquí, i doncs ara no em la vull jugar a tenir-la aquí, perquè no vull que es trenqui més. Llavors ho he canviat una mica tot. Abans aquesta càmera que estic gravant estava aquí, però quedava molt baixa i no s'enfocava gairebé endavant. Llavors aquí jo crec que és bastant millor, queda més alta, i a veure com surt tot. Per aquí baix, no sé si s'arribarà a veure, però tenim el riu Ebre i el paisatge és simplement brutal. El paisatge es molen moltíssim. Mira, a veure si es veu aquí l'Ebre. Jo crec que sí que es veurà. És molt maco. Llàstima que hi ha el camió aquell davant, tio. Portem quasi 15 minuts, poca broma. Portem quasi 15 minuts amb aquest camió aquí. Les pujades va 20 per hora, el pobre. A veure si ara podem adelantar. A veure, seré una mica cabró, no? Si no adelanto a tothom. Ah! Cabró, he donat de cop, tio. No em puc adelantar. Per aquí tenim el poble de Briones. O per almenys el mapa em diu que es diu així. Té un campanar que sembla guapíssim, amb molts detalls i molt alt. Ai. Nah, és que és llarguíssim aquest puto camió, tio. Ai, joder, és que és molt llarg, tio. Bueno, seguirem disfrutant dels paisatges. Ara hem travessat el riu Ebre. Senyores i senyors, entrem al País Basc. Toma ja. Joder. Uf. Veia paisatge, tu. Just aquí a mà esquerra tenim l'Ebre, que passa per aquí entre aquestes muntanyes. Vull adelantar, sisplau. Joder, on està la zona per adelantar? Ah, mira, aquí hi ha l'Ebre, no sé si es veu o no. És molt gran aquí, o sigui, jo em pensava que per aquí aquesta zona l'Ebre era petitot. I què va, o sigui, és immens. Joder, ara arribaré super tard. Quina ràbia. Porto mitja hora darrere aquest camió. No, és que és impossible, tio. No, és impossible. Ai, quina ràbia. Uau, quina calor tinc ara. O sigui, vinc de que m'estava morint de fred i aquí estem com a uns 21 graus o així, ara. I durant tot el trajecte fins a arribar cap aquí a Logroño
He passat no fred, però bueno, a les mans sí, per exemple. A les mans sí que tenia bastanta fred. Por fi podem adelantar. Mare de Déu, el que ha costat, Vale, doncs a veure ara si posem marxa a tope i arribem d'una vegada, que hem perdut moltíssim temps, com he dit. Falten 100 quilòmetres, 1 hora i 13 minuts, i ara mateix són les 3. Buah, que maco que és tot això per aquí. I aquí al costat tenim com un pantà. Ara crec que el travessarem, veig. Uau, els paisatges cada cop són més guapos, M'està agradant, m'està agradant. Stop, jo. Per si veig cap allà, Filip. Buah, que maco, tio. Això sembla Suècia o no sé, tio. Joder. Molt maco. Estima que això, no? Que no tinc gaire temps. Vull arribar a l'hotel per anar a Bilbao i veure-ho amb llum. Mira, 48 quilòmetres. Aquí em diu. El Waze em diu 57. I falten 45 minuts. Joder, que bonic que és això, tio. Amb els avets aquests i aquí com tot ple de turons, amb les fulles d'aquest color. Està molt guapo. Crec que aquesta és la primera carretera així amb una mica de curves que faig el dia d'avui, perquè he vingut tot per autovies i per autopistes, i ara per fi una mica de curves, que així per almenys que la roda quedi una mica rodona, que si no l'he planat molt. Buah, vaya paisatge, tu. Vaya muntanyes que hi ha. Clar, no semblava, però estava superat per lo que veig, perquè ara estan baixant un muntó. Mireu això, tio, quines muntanyes. Està guapíssim. Que maco tot això. Aquestes cases. És molt i molt i molt maco. I a més està tot superverd, que porto quasi tot el viatge estant allà en un desert. Des de Barcelona fins a Logroño era tot desert. La veritat és que aquest lloc recorda una mica a Àustria. Àustria o Eslovènia, per allà. I és tot molt verd i moltes cases, molts prats. Em recorda bastant a Eslovènia, sí. Per cert, tinc molta sort perquè està fent molt bon dia de moment. Aquí sol ploure quasi sempre, en canvi avui i aquests dies, en teoria, farà bon temps, que per això he decidit anar cap aquí, perquè al principi volia anar cap a Suïssa. Vaig mirar el temps cap aquí i feia bon temps, així que vaig dir cap aquí que vinc. Ara estic a 23 minuts de Bilbao i al Waze aquí em surt que hi ha un trànsit del copón. Llavors per aquí hi ha Bilbao i nosaltres hem d'anar aquí. Però bueno, sort que tot això d'aquí és molt maco i per almenys ho estic disfrutant. Seria pitjor si el trànsit me l'hagués trobat cap a Barcelona o Lleida o així. En canvi tot això per mi és nou. Aquesta d'aquí és la meva sortida, a veure si aconseguim sortir d'aquí vius. Ja veig l'aeroport de Bilbao i nosaltres estarem com pràcticament al costat. De fet es pot veure en el mapa. D'acord, ara haig de tirar recte. M'avisa que hi ha un pas a nivell.
travessem les vies del tren. Per allà arriba un avió. Hòstia, passaran bastant a prop, Ara veurem si m'he equivocat o no. Vale, no, crec que no m'he equivocat. Crec que és aquí. Llavors anem a mirar a veure com s'entra, farem el check-in i cap a dins a l'hotel i mirarem d'anar a Bilbao. La putada és que ara no sé com s'hi entra. He de fer la volta per aquí. I així, pum pam pum, el semàfor està en vermell. I anem cap a dins. Ja estic a l'hotel, deixem la moto aparcada per allà i ara pugem cap a l'habitació. A veure quina habitació tinc. 119. Cap allà. Ok, això és l'habitació. Què és això? Per aquí tenim l'habitació. Amb aquesta finestra tan guapa. Veuré la moto des d'aquí. La moto la tinc allà i jo l'aparcaré aquí. L'aparcaré aquí davant ja. I bueno, aquesta és l'habitació. Té banyera. Molt bé, va, anem cap a Bilbao. Aquí dalt està la meva habitació. Nosaltres anem cap a Bilbao, que d'aquí una hora es farà fosc. Així que anem ràpid. Ok, ja hem arribat a Bilbao. Ara, abans no se'n vagi la llum, anirem a donar un volt per al casc antic. Ok, ara volia anar a veure el museu, aquell tan famós, però se'n va la llum, així que vindré demà al matí i ara el que faré és anar al pont que tenim aquí davant, el creuaré i tornaré cap a la moto i aniré a sopar a algun lloc. I demà això, tornarem i explorarem el que ens falta de ciutat, perquè ara se'n va la llum molt ràpid. Però bueno, per almenys hem pogut veure el casc antic amb una mica de llum. Anem. Una mica de Five Guys. Ok, marxem de Bilbao, aquí el primer dia, i anem cap a l'hotel.
fins aquí el primer dia. Ens veiem demà. Bon dia. Ara anem cap a Bilbao. Ara mateix són 7:15 i ara sortirà el sol. Per tant, anem a Bilbao, compraré alguna cosa d'esmorzar i seguirem. Ja tornem a estar per aquí a Bilbao. Ara primer anirem a veure la grua Carola, em fa il·lusió veure-la, i després seguirem al riu fins a arribar al museu. Joder, quin soroll. Vinguent feia una mica de fred, però ara ja s'hi està bé. De temperatura ara mateix hi està perfecte. El problema és que no sé on esmorzaré, o sigui, vull anar a algun súper o així per comprar esmorzar, però està tot tancat. Llavors, bueno, ara esperaré a veure si a les 8 ja està tot obert. Ara estem com en un parc que haurem de travessar per arribar a l'estadi i a la grua aquesta. S'acaba d'engegar la font. Dios, ja veia la càmera ben mullada, tio. Quin susto, tio. Tenia la càmera allà i de cop s'ha engegat la font. Això fa tomes falses, no? Les restes... Hòstia! No, dic, les restes del botellón per allà. He vingut a l'hora que s'engeguen totes les fonts. Madre! Va fort, això? Uau, aquell edifici d'Iberdrola és brutal. I per allà davant tenim la Carola. Ara, jo crec que es diu Carola, no? Potser no es diu així, aquesta grua. Per cert, ara que estem aquí, dir-vos que ja tinc l'hotel de la següent nit agafat. Està cap a Llanes i és on anirem ara. O sigui, ara hauríem de pillar algú per esmorzar, anirem a l'hotel, ho agafarem tot i anirem cap allà i anirem visitant pobles i tot. Per aquí tenim aquests barcos bastant antics. Bueno, això d'aquí és com un museu. És super alta, tu. Joder. Carola, n'he anat el nom. Té uns 60 metres. Crec que aquí dalt hi viu locos. Ara anem cap al museu. Ara anem al museu i a veure quina hora és. És un NSX. Crec que és un NSX, tio. Aquí tenen uns cotxes, això, volia mirar l'hora. Són 8:15. Així que mirarem a veure quina hora obren els súpers, perquè crec que el Mercadona, per exemple, obre a les 9 i allà hi ha coses bones per menjar, per esmorzar.
i aquí al costat n'hi ha un. Així que faré temps fins que obri i comprarem l'esmorzar. Per fi hem arribat. Joder, des del mapa semblen les distàncies bastant curtes, però clar, és que no tinc al cap que el Bilbao és gegant. Aquí davant del museu hi ha com un gat o alguna que no sé què és. Ara ja me'n vaig cap a la moto, així que ens veiem, no sé si a l'hotel, si sobre la moto o algun altre lloc. Ara aniré a comprar l'esmorzar, que no he begut ni menjat res encara, que ara em vindrà un xungo, ja veuràs. I això, ens veiem a no sé on. Uah, com pesa la moto amb l'equipatge. Marxem de l'hotel, són les 10 i anem en direcció Castrurdiales. Ara no em deixo res, no? Ha estat un molt bon hotel, més amb aparcament. I no sé, superbé, la veritat. A veure, vale. Doncs això, que hi ha dues maneres, una que és autovia i l'altra que no passes per autovia. Però és que hi ha molta diferència en el temps i jo vull anar una mica ràpid, que diguéssim, perquè no vull que se'm torni a fer fosc. Vale? Vull arribar a Llanes i que no es faci fosc. Llavors intentaré anar a tope cap allà i recordem que ja tenim l'hotel reservat. A veure aquest què farà. Joder, amb el bé que anava al matí, que no hi havia gens de trànsit, per arribar a Bilbao ha sigut un moment. A diferència d'ahir, que vaig estar molt de temps, pel trànsit, avui ha sigut pim-pam. En res hem arribat. Ara estem travessant el riu que passa per Bilbao. Un riu bastant gran, Bilbao, com a ciutat, em recorda així a Lisboa, amb el riu i tot això. Home, Lisboa és molt més gran, la veritat. Vale, a veure si m'entero cap on ens anar. Joder, vaya lío. Crec que estic bé, no? Sí, sembla que sí. Doncs res, a veure si sortim d'aquí i direcció Castrurdiales, que serà la primera parada. Jo Bilbao no pensava que fos tan gran, i és immens. O sigui, ja no només la ciutat, sinó tot al voltant, que és immens tot. I mola que està enmig com de les muntanyes i dona com una sensació com d'Andorra, no? Que és com una ciutat però que estàs a la vegada super a prop de la natura. Per fi veig el mar Cantàbric, que encara no l'havia ni vist. Es veu allà bastant lluny, aquí darrere les muntanyes, però joder, jo encara no l'havia ni vist. O sigui, en veritat em refereixo a aquest viatge, perquè sí que havia estat a Saraut i tot això, però en aquest viatge encara no l'havia vist, el mar. Una refineria. Ara travessem aquest pont i per allà al final tenim el mar. No ho he gravat perquè m'ha vingut molt de cop, però ara mateix estem a Cantàbria. Hem entrat a Cantàbria, aquí sí que és el primer cop que hi estic, no hi havia anat mai. En uns 10 minuts hauríem d'arribar a Castrurdiales i a veure... De
De moment, ara entenc per què sense passar per autovia es tardava tant. I és que, per començar, o sigui, no hi ha quasi carreteres. O sigui, només hi ha aquesta autovia i no es veu cap carretera. A veure, alguna hi haurà segur, no? Però no l'he trobat jo. Però bueno, tampoc li vull fer molts quilòmetres a la moto perquè d'aquí res arribaré a 24.000 i l'haig de fer la revisió i no em vull passar gaire, així que millor. Igualment aquest viatge, com esteu veient segurament, no és tant de moto, sinó és més de visitar llocs i coses d'aquestes. Per aquí tenim el mar, ara sí que es veu, ara si us faig ombra, ara sí que es veu bé. Hòstia, aquí on estic ara, crec que és on l'Alberto Chirrum té molts vídeos, com ara la intro. Pot ser que estigui gravada aquí? Me sembla que sí. Vale. Estic... Això és acoso, tio. Estic anant on un dels meus youtubers preferits, l'Alberto Chirrum, grava els seus vídeos. A veure, aquest Pau el segueixo des de fa tant de temps que... És que ara estic veient les coses de quan grava... Uau. A veure... Vale, si anem tot recte, anem a casa dels seus avis, que és on grava pràcticament tot. Hòstia, mira, la famosa A. Aquí és la famosa A. No pot ser... La casa de l'Alberto. No m'ho puc creure, tio. No m'ho puc creure, tio. La casa de l'arbre que va fent un vídeo, tio. No m'ho estic creient, tio. Això és impossible, tio. Mira el cotxe, tio. Això és acoso, tio. A veure, deixa'm anar un moment allà. Uau, com mola, tio. Després d'haver fet aquest assetjament, és que, tio, mola molt. I a més, aquí té vídeos d'on baixàvem aquells carros amb les goitiveres. Tio, la casa de l'arbre... Com mola, tio. Vaya tonteria, no? Però, tio, és que em fa massa il·lusió. Em feia massa il·lusió. D'acord, doncs anem ara a veure Castordiales. No crec ni que pari, simplement passaré per allà amb moto i després seguirem. No sé si anar... Sí, aniré cap a Santander, potser, i tot això. Ara sí que sí, estic a Castordiales. El que no sé és cap on haig d'anar, però bueno, jo vaig tirant i a veure si puc anar com al port. Allà al port suposo que és la zona més maca. No, és que no sé ni cap on haig d'anar, tio. A veure, Android Auto. No sé si és que se'm va mullar i ara fa el tonto. A veure si el puc desenxufar i tornar a enxufar. Vale, ja torna a funcionar l'Android Auto. Vale, sí, anava bastant bé. Hòstia, no puc tirar cap allà? No fotis, tio. Això d'aquí sembla com el centre. Va, al centre sí, hi ha com un parc. Així, guai. Joder, també és supergran Castordiales. Jo no sabia que era tan immens. I sí que ho és. Què collons acaba de passar? Estava allà mirant la Kawasaki a veure si era la de l'Alberto, el Chirrum, del youtuber, i aquell pavo no sé què collons m'estava dient. Bueno, no s'hi pot anar al puto passeig, així que m'he enfadat, me'n vaig d'aquí. Però crec que eren amics, perquè si no, no m'explico per què collons quasi l'atropella, tio. Ara sortim de Castordiales i posem direcció a Santander. Tot i que no sé si aniré a la ciutat de Santander o aniré a un poble del costat que és molt maco. Ara quan trobi una àrea de servei o així per parar, ho miraré, a veure què faré. Està molt guapo aquest lloc. Estem a cara ja en aquests arbustos i no es veu el mar, tio.
perquè es veuen allà els penya-segats i tot. I a veure ara si es veurà durant 3 mil·lisegons. Sí, potser una mica més. Aquí està. Bueno. Està molt guapo. Vaya plaga que tenen aquí d'eucaliptus. O sigui, això que els arbres que veieu no són avets ni res, són eucaliptus. Vaya crac. Ara he sortit de l'autovia perquè volia, a part que vull mirar el que he dit abans, on haig d'anar, també volia sortir una mica del trànsit i tot. Llavors, a veure si puc parar a algun lloc per mirar cap on haig d'anar. És que tampoc m'ho vull passar, que això és l'altra cosa. Jo vull anar tirant i que hagi de tirar enrere per anar al lloc on volia anar. Per cert, ara mateix són les 11 i quina hora hem sortit? A les 10, no? Sí, portem una hora, doncs. Portem una horeta amb moto. No m'ho he passat, sinó que vaig bé. On haig d'anar és Passat Santander, que és on he posat ara el mapa. Són uns 30 minuts per Santander, anirem a Santander i després aniré al lloc on vull anar. So, let's go! Això d'aquí a l'esquerra, això és un riu, i això d'aquí a la dreta és el mar Cantàbric ja. La marea està super baixa ara mateix. No sé què es veurà i què no, perquè està molt lluny, però tot allò d'allà davant és Santander. He estat pensant que puc anar al lloc on vull anar i com que està molt a prop de Santander, per anar a dinar puc anar a la ciutat, perquè segurament hi haurà més coses obertes que enmig d'un poble. Ara fa molt de vent. Bueno, ara estem anant a la direcció d'on està anant el vent, així que no es nota tant, però allà, joder, hauria d'anar de costat, tu. Per aquí davant tenim el que he saludat abans, m'ho torno a trobar. Clar, com que jo he sortit a... no sé on he sortit. Ah, sí, allà aquella àrea de servei. El tornem a tenir per aquí. Ens torna a saludar. Vaya, crac. Joder, per la matrícula crec que és de Regne Unit. I, joder, el tio ve de lluny, Ja estem arribant al destí ara, aquests penya-segats, a veure si els aconseguiré trobar. Wow, això és increïble. Que guapo, tio. Joder, que guapo, tio. I a més amb el bon dia que fot avui. Fuck, ho veieu com és millor venir aquí que no pas a Santander, tio. Wow, xaval. Que guapo. Vale, aparcaré cap allà. És una tonteria venir aquí a aparcar. Mira, ja tinc el meu lloc. Aquí està. Anem a visitar aquest lloc. Doncs res, per aquí estem a Cantàbria, en allà penya-segat, i això està guapíssim. Per sort no fa tant de vent, pensava que en faria molt més. Això està guapíssim. Ara he vist que també es pot anar allà i baixar cap a la platja. Segurament és el que faré ara.
Una altra cosa és que jo, on volia anar, en realitat és allò d'allà, aquella platja. Però bueno, com que no tenia el GPS posat, he acabat aquí. És com la part nord de Menorca. Ara estem baixant cap a la platja. A veure, no vull anar allà a la platja perquè és una platja nudista i no és en plan d'anar allà amb una càmera. Ok, ara vaig a comprar el dinar. No crec que gravi res, o sigui, aniré a Santander. Sí, si vaig a Santander sí que gravaré alguna cosa, però ara no. Estem a Santander, ara estem anant en direcció cap a la costa. Ja he posat gasolina, que m'he dinat, i ara quan em cansi posaré el Waze i cap a l'hotel. Que a més he vist que es pot entrar a partir de les 2, o sigui que falta mitja hora. I vull anar-hi ja perquè m'estic morint de calor, em vull dutxar i també vull deixar la maleta i poder anar a visitar els pobles millor, sense les botes i els pantalons d'anar amb moto. Ens veiem a la costa. Hòstia, tenia ganes de tossir fa rato. Ja estem per aquí a la costa, ara tirarem una mica cap a dins. Hi ha un ferri que et porta a Gran Bretanya? Hòstia, com molaria pillar-lo, eh? Tenim següent viatge. Bueno, això és una porqueria. Així que cancel·lo per aquí. Ok, hem de donar la volta a la rodona. Ah, mira, aquí és com una mica més maco. Una mica, no gaire més. Ah, sí, bastant més. Però és això, no sé, no m'agrada. Però bueno, així puc dir que he estat a Santander, suposo, no? Mare de Déu, espero que no hi hagués un radar. Ja falten 20 minuts i ara aquí sembla que el paisatge comença a canviar una miqueta. I també estic veient ja al final els pics d'Europa. No sé si s'ha vist que ja hem entrat a Astúries. Així que superguai. Uah, és increïble, tio. Bueno, en 13 minuts hauríem d'arribar a l'hotel i descobrirem tot això. Vaya muntanyes que hi ha per aquí, tu. No m'imaginava que estiguessin tan a prop de la costa, em pensava que estaven bastant més antics. Però què va, si la costa està aquí al costat. Vaya lloc més guapo aquí també. Joder, m'està agradant tot per sort, no? Hem arribat al poble, però no sé a on haig d'anar. No sé si girar aquí, a veure. Ara, mira, aquí puc parar per posar el mapa. Vale. Astúries, estem a Astúries, Traiem això, posem el Google Maps. Bueno, era millor girar més enllà, però bueno, no passa res si passem per aquí. Ojo, que maco, no? I el mar està bastant a prop. Sí que és veritat que quan vaig reservar l'hotel ho deia això, que el mar estava a prop. A veure, haig de girar aquí, a la dreta, a dalt. Baixem per aquí. Que maco, no? És molt i molt verd. La moto que fa fressa com frena. Ah, per aquí passa el Camino de Santiago. Aquesta gent segurament l'està fent. Vale, a veure si aconseguim anar. Crec que és això d'aquí. Ja he arribat a l'hotel, ho he deixat tot. M'he ensenyat l'habitació, a veure si després me'n recordo. I ara me'n vaig cap a Quebrales, cap als Picos d'Europa. I després, cap al tardavespre, anirem a la platja aquí al costat. Engeguem. Ai, haig de baixar la suspensió de la moto, que ara ja no tinc l'equipatge. A veure... Ara, cap avall.
Ai, em fan al revés, no? Mare de Déu, la que estic liant. Home, el lloc està molt guapo, l'habitació està molt guapa, l'hotel en general està molt bé i el preu també està superbé. Clar, ara entenc per què hi ha tants hotels, perquè per aquí hi ha el Camino de Santiago. Crec que passa just davant d'on tinc l'hotel jo. Vale, ja estem aquí a la principal i posem rumb cap a les muntanyes. A veure si no agafo molt de fred. Bueno, estem ja per aquí, entremig de les muntanyes. Joder, tinc bastanta tos. Joder, l'avió m'ha deixat de funcionar i he estat aquí no sé quant de rato arreglant i m'estic morint de calor ara. Doncs això, ara estem per aquí a Quebrales, crec que es diu, i mirarem la possibilitat de comprar un formatge. Dic la possibilitat perquè no sé si s'ha de conservar en fred o no. Uau, vaya llocs més guapos, mira això, tio. Aquest riu es diu Les Cabres. Uau, vaya carretera, tio. Està guapíssima. Uau. Què és això? Flipant. Joder, que guapo, tio. Està guapíssim, això. Joder. Jo també ho està flipant. Uau, això d'aquí està guapíssim. No es veurà en càmera, però... Bueno, ara sí que es veurà una mica, potser. De tot? Crec que sí, Hem arribat a Carrenya i ostres, quina fred que fa aquí. Després m'hauré de posar la suadera, que ara només porto aquesta jaqueta i la samarreta. I tornant m'hauré de posar la suadera perquè si no em congelaré. Estic mirant a veure on hi ha formatges i sobretot que estiguin oberts perquè avui és festiu. Passem a aquest poble, Carrenya de Quebrales, no sé si ho dic bé, i anem al següent. Tornant no sé si ho faré pel mateix lloc, espero que sí, perquè era molt guapo i vull gravar d'un altre punt de vista, però si no, m'és igual, perquè serà bonic igualment, segurament. Uau, mira els picos d'Europa, hi ha neu. Joder, que alts que són, tio. Uah! Formatge. Tu vens formatge? No? Aquí em venen. Aquí és on he vist el Google Maps. No sé si està obert. Després ho miro, si no. Anem al següent poble. Vale, ja estem al següent poble. Ha passat 30 segons. Formatgeries, on esteu? He vingut aquí només a comprar formatge, No, en veritat no. Evidentment que no. He vingut a mirar aquest paisatge també. Quesos. Per aquí hi ha quesos. Ara hi entraré, ara vinc aquí, ara. Fem la volta. Buah, com sona, tio. S'ha tirat un pet la moto. A veure on puc aparcar. Aquí veig moltes motos. Jo per aquell costat. Ok, ja estem per aquí aquest poble, no me'n recordaré el nom. Estic morint de fred i m'he descuidat la suadera, tio. Bueno, anirem a donar una volta i a veure si puc comprar formatge.
I ara estem aquí a un mirador dels Picos d'Europa. No estic gravant amb la Insta. No estic gravant amb la Insta, bàsicament... Què acaba de passar? No estic gravant a la Insta perquè no tinc més memòria i no la vull emplenar del tot. Perquè no vull que es quedi corrupte o res. Està una mica mal fet, no? Però allà es poden veure els Picos d'Europa. A veure, intentaré fer el zoom a tope. Vale, ara estic fent molt de zoom, no sé si s'està veient alguna cosa. Ai, que això és un cartell. No, és allò d'allà baix. Està molt lluny. I això, ara estic anant així donant un volt. Per cert, que allà al poble on estava, on he gravat l'últim cop, he comprat formatge d'aquest, de Cabrales, aquest d'aquí. I doncs res, era això, només que no estic gravant amb la càmera perquè la tinc plena. I tinc la targeta a l'habitació. Seguim cap a la platja. Ja estic a l'habitació de l'hotel, us l'ensenyaré una mica, molt ràpidament. 2 llits, el bany i el pàrquing privat. Ara aniré a la platja abans que se'n vegi la llum i anirem a comprar el sopar i segurament l'esmorzar. I després pensaré què faig, si demà torno a casa o em paro a algun altre lloc. Fins ara. Ara estic al poble d'on tinc l'hotel. Està guapíssim. Abans estàvem allà dalt. Aquest lloc és massa chill. La temperatura és ideal, si està superbé, ni fred ni calor, fa bon temps, amb el so del mar, l'olor una olor superbona. Hòstia, aquest camí que m'he posat ara no sé si és molt bo. Estic intentant anar com cap al port, aquell que s'ha vist abans. A veure si ho aconsegueixo. Fuà, que maco. Fuà, mireu on estic. Estic fent equilibris per aguantar-me, Ui, l'aigua arriba molt, cada cop més lluny, ja me'n vaig. No sabeu el que ha costat arribar fins aquí. Ara estem a una altra platja. Depèn del que faci demà, si torno a casa o si em quedo a dormir a un altre lloc, doncs tindré temps o no de caminar més per aquí, perquè m'he quedat amb les ganes de fer el recorregut que fa al voltant de la platja. Llavors miraré a veure si em puc quedar a dormir a un altre lloc demà i així tindrem temps. Últim dia, ja per aquí, la marea, com podeu veure, és molt més baixa d'ahir. O sigui, jo pensava que ahir era el màxim de baix. I no, o sigui, tot això d'aquí, abans era platja. L'aigua arribava fins aquí, les onades. I ara no hi ha res. Ara comença aquí. Llavors, doncs això, l'últim dia estava ja cansat i podria fer un dia més encara, però vull descansar una mica. Llavors me'n vaig cap a casa a descansar i editar el vídeo i ja està. No sé on vaig acabar ahir, però vaig comprar el sopar i l'esmorzar i ara ho empaquetem tot i marxem. Bon dia. Anem posant fi al viatge. Uah, com pesa la moto. Ai, vale. Joder, com pesa, tio. Vale. Doncs això, anem posant fi al viatge, ja tornem cap a casa, em marca que són 8 hores i 20 minuts, ja veurem quantes acaben siguent,
Són les 8:30 ara mateix i doncs això, tornem ja. Tornem, disfrutarem d'aquestes vistes. A veure, tinc temps de sobre, o sigui, aquí em diu que arribaria a les 5. Bueno, comença a fer-se fosc, No sé què fer. Potser sí que millor és tirar a tope. Anava a dir de parar a algun lloc, però ja veurem. I doncs el que he dit abans, no? Que podria haver estat una nit més, però vull descansar i netejar la moto i tot això. Vull tenir temps. Que amb aquest viatge m'he passat els manteniments per allà baix, perquè no he engreixat la cadena encara. El mecànic em renyarà ara. Doncs res, marxem del poble aquest de Celoriu, ha estat guapíssim, té una platja molt guapa. Aquesta costa d'aquí està molt guapa, la veritat. Llavors ara pillem l'autopista, bueno, l'autopista sí, és una autopista, però sense peatge, peatge només estan a Catalunya, per lo que he vist. He fet que la càmera pugui fer així i ja no li toca el vent. D'aquesta manera puc anar a 120 sense gaires problemes. Així que vinga, tirem cap aquí, direcció Santander. Hòsties, primer cop que se m'entela el casc amb la membrana aquella que tinc perquè no s'enteli. Hòstia, no veig res. M'acaba d'avisar que en menys de 400 quilòmetres haig de fer el manteniment i ara per arribar a casa em falten 850 quilòmetres. Per cert, ja tornem a estar a Cantàbria, ja hem sortit d'Astúries, ja fa com 15 minuts així, portem ara mitja hora amb moto i de moment superbé perquè no hi ha trànsit, fa bon temps, hi ha bastanta humitat però m'és igual i de moment sembla que no plourà, per sort. A veure si és així durant tot el viatge. Ara acabo de veure la ruta, que no passarem per Bilbao i Santander. Si es veuen al mapa, aquí hi ha Bilbao i nosaltres no hi passarem, sinó que anem com cap a Sòria o no sé què hi ha per allà baix. Anem per l'interior, cosa que m'agrada perquè no he vist, llavors veurem coses noves. Hòstia, què haig de fer ara? Vale, m'haig de matar aquí. I ara haig de girar... Vale, direcció Palència anirem. Perquè una fàbrica abandonada és gegant. Sinace. Ah, que és Sinace, això! Això és Sinace! Jo pensant, joder, locos no ha anat aquí. Sí, i tant que hi ha anat. Hòstia. Uau, doncs és immens. No sabia que era això. Uau, vaya paisatges que hi ha per aquí. Guapo això, És com estar aquí en un sofà mirant les vistes passar. Què es pot demanar més? Estem entrant ara cap a la boira.
A veure si no ens mullem molt, que hi ha boires que et deixen ben xop. Aquí al costat és on neix el riu Ebre. Ara d'aquí poquet, no sé a quina hora serà, pararé en algun Mercadona a veure si puc pillar algú per esmorzar i així ja podré tirar fins al final. Faré com un esmorzar-dinar i ja està, arribaré fins a casa i punto. Vinga, seguim disfrutant d'aquests paisatges tan guapos. És que mireu això, ara estic flipant, Hòstia. Està molt guapo això. Oh, mira, una moto. És que no hi ha ningú, a més, és que no hem trobat pràcticament a ningú. Fa il·lusió veure alguna persona, per almenys. I a veure què és això, aquí deu ploure moltíssim, jo crec, perquè estigui això tan pes. Joder, ve de lluny aquest. Mireu això, hi ha un mar de núvols o un mar de boira. No sé si ho veieu gaire bé o no. I cap on estem anant també sembla que hi ha com molta boira. De fet, d'allà baix sobresurt com una xemeneia molt alta. Ara entrem a la boira i just on hi ha la boira entrem a Castilla y León. Joder, ha sigut just entrar aquí a Castilla y León i ple de boira. Per aquí hi ha un altre pavo de United Kingdom. Black Country to Benidorm. Aquest pavo se'n va a Benidorm solo. Vaya crack, tio. Vaya puto amo. Joder, li disparen molts quilòmetres, I amb aquesta moto, a més. No estava molt content, però o sigui, tenia cara de que em volia tirar un tiro quan l'he saludat. Hòstia, aquesta boira sí que és de la que mulla, Ja està tot moll. Hòstia, s'està mullant el micro. Toma pel cul. Adeu. Ok. Ara us endreçaré perquè no vull que es faci malbé la càmera, ja que quan està amb el micro no és impermeable. I com podeu veure, aquesta boira és la que mulla, la que et deixa ben empapat, com si estigués ploguent. Llavors, per això prefereixo guardar càmera i ja ens veurà més endavant. A veure si puc parar per aquí. Aquí, perfecte, sí. Buah! Joder! Heu acabat ben molts, també vosaltres? Mare de Déu, com està això? Bueno, la moto per almenys s'està portant bastant bé. A veure si us podeu veure pel mirall. És que està supermoll. Bueno, va, aneu cap a dins vosaltres. Ara estem a Burgos, per sort la boira s'ha acabat ja, perquè m'estava mullant bastant. I ara he comprat un Serranito que me'l fotré ara mateix. Despedeixo també aquí el vídeo, ja que ara és tornar i ja està. No crec que passi res més interessant. Per tant, adeu.